L'altre dia vaig viure una experiència que et deixa sense paraules. Fa uns dies vaig anar a Vall de Roures, al Canyet de Mas de Bunyol, a conèixer el Josep Ramon. El National Geographic l'anomena el buitremant, l'home dels voltors. Aquest novembre jubila, i això vol dir que s'acaben 30 anys seguits fent una cosa extraordinària. Durant 3 dècades, cada dia, sense faltar-ne cap, ha alimentat centenars de voltors. Però el més impressionant no és això. El més impressionant és veure com aquests animals salvatges l'esperen. Comencen a aparèixer del no-res, primer uns quants, després desenes i després centenars. I ell surt amb el carretó, travessa la multitud de voltors, s'asseu al mig de tots i espera. Els voltors no mengen, no es mouen, saben que és ell qui decideix quan arriba el moment. Quan tomba el carretó, esclata el caos, però fins aquell instant regna un silenci i un respecte que costa de creure. Vaig marxar pensant que probablement he vist una cosa irrepetible, perquè quan en Josep Ramon es jubili, poder desapareixerà una de les relacions més extraordinàries que he vist mai entre l'home i la natura. Moltes gràcies, molta salut i fins ara.